like shit. It's much better, the carnival's water. Que bon i que refrescant que és. Molt millor que l'aigua aquesta de l'Ajuntament, no em vas a parar. Aquesta festa major, però el temps va fer una portada amb la gran inundació. Vam haver de portar la capa tota aquella instal·lació. Per sort la nostra presidenta havia fet natació. Sota dels gels, que viure dins l'aigua tots els deixebles ja hem après. Si l'any que ve seguim així, farem l'altre cop a Rimini. Ara de viure tots com si vivem sota dels gels. I proclaim a popular referendum here in Torelló. Perquè ho comproveu, us diré que sóc l'impulsor de la consulta popular per escollir la festa local d'aquest poble. And here, the question is not the money. I aquí el fet que la Recobrament encara no sàpiga com collons treure'n diners no hi té res a veure, res. You all know the fucking motorbike will never be yours. Tots sabeu que la puta moto no us tocarà mai. Ni tan sols us passeu la nit tirant el tombolo com si no hi hagués demà, hòstia. Do it for change. Signeu pel canvi. Do it for freedom. Signeu per la llibertat. Sing in the name of the modernity. Feu en nom de la modernitat. Do it for money. Do it for sex. Do it for the alcohol. Això, que sisplau. Jo et vull ensenyar un meravellós poble democràtic. Tot el que hi passa ho volen preguntar. Jo vull poder votar en aquesta consulta. Posem urnes i fem que el poble pugui decidir. Un poble ideal, un poble on es pugui votar, un poble on escollir el dia festiu i així no anar a la feina. Jo també vull votar altres coses pel poble. Si l'alcalde
lliure.